llengua encuriosits a tota persona encuriosida. El que veurem en aquest capítol és el repartiment dels pronoms febles en funció del complement directe i de l'atribut. El pronom feble de quantitat anomenat en alguns llibres pronom feble partitiu, perquè fa referència a la quantitat menor que el 100%. De la taula dels 13 pronoms febles que té el valencià, ressaltarem els que corresponen a les funcions de complement directe i de l'atribut. Hi ha 4 tipus de complement directe i atribut, que són el definit, l'indefinit, el partitiu, que té a veure amb les quantitats, i el neutre. Per saber destriar entre un tipus i un altre, hem de fixar-nos en la primera paraula que introdueix el complement directe o atribut, és a dir, en la primera paraula que va tot just després del verb. D'altra banda, hi ha la posició que ocupa el pronom feble respecte del verb, que pot anar abans o després, és a dir, davant o darrere del verb. Habitualment sol ser darrere perquè primer es diu una informació i després es fa referència a aquesta informació que s'ha dit abans. Ara sé que necessita més màscares. Sí, en necessita més. Però també existeix la possibilitat que el pronom feble hi vagi abans, quan volem anunciar alguna cosa o emfasitzar-la. Per exemple, quan volem suggerir com aprendre conceptes nous o jugar a una partida d'escacs, podríem dir: usen tots dos tipus, el pensament focalitzat i el pensament difús. En anglès hi ha la mateixa estructura. Use both. S'anuncia la informació. Use both. Focalized thinking and diffused thinking. Terminologia. Exemple de dislocació de la informació per l'esquerra. Quan el pronom feble va després del verb, es diu que la informació està dislocada a l'esquerra. I a l'inrevés, exemple de dislocació de la informació per la dreta. Quan el pronom feble va davant del verb, es diu que la informació està dislocada per la dreta. La coma el que fa és legalitzar la convivència entre el pronom feble i la informació a què fa referència. Una coma que és obligatòria per poder conviure la informació a què fa referència el pronom feble i el pronom feble. La coma permet el pleonasme, redundància, perquè hi injecta expressivitat. La coma també representa una inflexió tonal, és a dir, una variació en el to. Per cert, el pronom feble en de quantitat només es pot emprar quan la quantitat d'allò que ens estem referint és menor que el 100%. Per això, partitiu. Ara, si la quantitat és el 100%, llavors el pronom feble passaria a forma d'article determinat, però sent un pronom. El, la, els i les. En aquest cas, representaria d'alguna manera un complement de tipus totalitiu, és a dir, del 100%.